1,5 milions d'euros per a pimes en procés de transformació digital. Mig miler d'empreses catalanes han rebut 6,5 milions d'euros durant l'any 2020 per iniciar o accelerar els seus processos de transformació digital. A través dels ajuts Cupons d'Indústria 4.0 del programa Proacció 4.0, aquest mig miler d'empreses han rebut ajuts directes de fins a 20.000 euros per a l'elaboració de plans de transformació digital i la implantació de noves tecnologies com la robòtica, la fabricació additiva, el Big Data, la intel·ligència artificial, la realitat augmentada o virtual. Així ho ha fet públic el conseller delegat d'Acció, Joan Romero, en el marc d'un acte virtual amb empreses catalanes per presentar la nova convocatòria d'aquests ajuts que ja es poden sol·licitar. La línia d'ajuts consta de dues modalitats: ajuts de fins a 8.000 euros per realitzar una diagnosi destinada a establir plans de transformació digital i ajuts de fins a 20.000 euros per a la implantació d'aquests plans i la incorporació de noves tecnologies. Concurs CANSAT. L'Oficina Europea per a l'Educació en l'Espai organitza cada any el concurs CANSAT, que consisteix en el disseny, la construcció i el llançament de petits satèl·lits. Aquest any ha sigut el primer que Catalunya hi ha participat. Més de 60 estudiants catalans d'entre 14 i 19 anys han format part d'aquest repte tan científic com tecnològic, on no només han hagut de llançar un satèl·lit aconseguint que torni sa i estalvi, sinó que els petits satèl·lits havien de ser capaços de prendre mesures, com ara la temperatura de l'aire o la pressió atmosfèrica, transmetent aquestes dades per telemetria. Posteriorment, també han de poder analitzar i interpretar els resultats d'una manera crítica. Els estudiants catalans han format 9 equips i el guanyador serà el representant de Catalunya. Camió elèctric fabricat a Barcelona. L'empresa Volta Trucks, dedicada a la mobilitat electrificada, mostra el seu interès per instal·lar-se a les plantes de Nissan per tal de fabricar un camió elèctric. L'empresa aquests dies està duent a terme una campanya publicitària del vehicle que construiria a Barcelona, exhibint-lo a diferents indrets de l'estat espanyol. El mes de maig es podrà veure al Mercabarna i a l'Eixample. El camió s'anomenaria Volta Zero i seria un vehicle de 16 tones totalment elèctric, amb una autonomia d'entre 150 i 200 km. L'empresa calcula que el 2025 haurà permès estalviar prop de 1,5 milions de tones de CO2. Barcelona presidirà el Fòrum de Ciutats Digitals Europees. Barcelona presidirà durant els propers 2 anys el Fòrum de Ciutats Digitals d'Eurocities, anomenat Knowledge Society Forum. En aquesta nova etapa, Barcelona vol convertir el Fòrum en un actor principal de la política digital a nivell de la Unió Europea i exercir de lobby de ciutats davant la Comissió Europea, que ha d'establir la regulació de l'economia digital a nivell europeu. Per aquests 2 anys de mandat, s'ha situat la inclusió digital i les tecnologies emergents com les àrees prioritàries d'actuació per trencar la bretxa digital i fomentar la innovació urbana a través del potencial d'identificació i creació tecnològica des de les ciutats. D'aquesta manera, es potenciarà l'ús de la intel·ligència artificial i el Big Data per impulsar una administració pública més proactiva i amb serveis personalitzats que trenquin amb les discriminacions i garanteixin els drets digitals de la ciutadania.